Um, gràcies a, a tots pels uh, comentaris, uh, els positius, els no tan positius. Eh, PSC. Uh, ens ho, vam, ens ho vam pensar molt si acceptàvem l'esmena 1, però al final vam decidir de no fer-ho justament perquè vam entendre que el nostre punt número 1 no era un número clausos, sinó tot el contrari. No? Aleshores, amb la definició que vostès eh, uh, entraven, potser ens fora altres coses. No? Aleshores, quan nosaltres parlem de fomentar, fomentar l'acció exterior, doncs justament el que volíem dir és deixar-ho tot obert perquè efectivament l'Estatut de eh, uh, Autonomia de Catalunya, senyor Nuet, té moltes competències que poden tenir projecció internacional i que ja dependrà de, de les sensibilitats no? en cada moment que hi hagi aquí perquè es desenvolupin més unes o es desenvolupin més d'altres. Eh, respecte de l'esmena cinquena, no? l'aportació que ens fa en relació eh, amb, amb la, la que nosaltres hem acceptat, no? de fer una revisió integral independent de la despesa pública, no només totalment d'acord, sinó que a més a més millora moltíssim eh, la a, la nostra a, a aquest punt i a més a més creiem fins i tot que a, ens dona idees també doncs, per presentar al Congrés i perquè es tingui en compte a l'hora d'avaluar també el Servei d'Acció Exterior de, de l'Estat. O sigui que en aquest sentit molt molt agraïts i, i, i una aportació molt molt positiva. Mm també a Catalunya sí que es pot... No, no, és que nosaltres som, intentem ser constructius, intentem ser eh, molt positius amb un tema eh, que ens està, ens està regirant doncs, a, a la societat catalana d'una manera molt, eh, molt sensible per part de tots. No? I aleshores no és que veiem l'ampolla mitja plena o mig buida, és que volem que, que d'això ens en sortim endavant tots, eh, tots plegats. Aquí en el Parlament s'ha demostrat quan, quan hi ha voluntat política es poden aconseguir moltes coses i també en projecció internacional. I d'aquí també la idea de que aquest marc de diàleg, que a més, eh, senyora de, eh, diputada de Junts pel, pel Sí, Eh, és eh, una possibilitat que està permesa, que està establerta a la llei d'acció exterior de Catalunya i l'únicament el que volem és justament desplegar-la, no està sospesa, tal, i és una manera d'evitar que eh, doncs, potser més endavant eh, s'hi hagi d'arribar al Tribunal Constitucional. Per això aquesta, aquesta predisposició que tenim nosaltres pel punt 6è, si ara no surt davant perquè doncs, vostès votaran en contra, doncs sortirà endavant, més endavant, perquè eh, necessitem que tots, eh, tard o d'hora, tots els ciutadans de Catalunya, en primer lloc els de casa, ens hi posem d'acord. Senyora eh, diputada de la CUP, eh, portarem, eh, no? parlarem amb els companys de del de Congrés perquè portin uh, aquesta proposta que que venen de vostès de que també millori doncs exterior de l'Estat i eh, bueno, nosaltres som ciutadans de Catalunya, no? Vull dir que estem aquí i estem en el conjunt de l'Estat. Estem a tot arreu. Si li Gràcies. El temps.